estan promovent tot el que serien les comunitats residu zero, estan capacitant els veïns, ajudant-nos amb tallers, amb iniciatives, com Corbera del Llobregat i molts dels municipis que també hi estan treballant. Bones! Us anem a ensenyar, el Roc i jo, què és el que estem fent dins del repte de residu zero. Primer anem a ensenyar què és el que hem fet, què és el que hem canviat a l'esmorzar que porta a l'escola. Vols ensenyar això? Quan t'entra pa, fem servir el book and roll que hi havia al lot. Està dintre. Portem dins una bosseta de tela, portem una carmanyola amb la fruita, o què més posem aquí? Plàtan. Ell portava sempre un bric de llet petitó i el que hem fet ha sigut comprar una ampolla de plàstic reutilitzable i llavors cada dia l'omplim de llet i llavors ja aquest residu diari no el fa. També hem canviat els tovallons de roba i com veieu també hem reciclat un rotllo de paper de vàter per posar els noms. Ensenyeu. Són les bosses aquestes negres que venien al pack i al Roc li agraden molt. Llavors després, en tema higiene, el que faig és jo fer servir la copa menstrual. Això ja feia temps que ho feia servir. Llavors això ho complemento amb unes calcetes menstruals que el que fan és, només me les poso els dies que tinc menys flux perquè si no, no m'aguanten tant. I els dies que en tinc més, doncs faig servir la copa i compreses de roba. I per últim, per la petita de la casa, el que hem fet és canviar-nos els bolquers de roba. Aquests són els que tenen una butxaqueta que es posa dintre l'absorbent. Tenim d'aquest tipus també. Aquest tipus. La veritat és que he notat un canvi gegant en eliminació de residus i de com respon la pell de la meva filla. La veritat és sorprenent.